Bé, anem a parlar del recurs del TimeRain. El TimeRain és un servei via online que ens permet crear línies temporals sobre qualsevol esdeveniment històric o qualsevol esdeveniment que siga important per a nosaltres i vulguem plasmar-lo en forma de línia temporal. Val? El primer pas per a crear la TimeRain en el nostre cas era triar una època històrica. Al principi pareixia fàcil, però van sorgir unes quantes dificultats. Ningú es mullava dient la seva opinió, a tots els membres del grup ens donava un poc igual quina època històrica triar, tots diem la que vulgueu. Així que vam canviar d'estratègia i cadascú va dir una època històrica. Rubén va triar el Renaixement, Guillermo la prehistòria i jo vaig dir l'edat mitjana. Vam descartar la prehistòria perquè vam sentir al grup de Míriam, Olga i Saoro comentar aquesta època històrica. Pareixia que anaven a treballar-la, doncs nosaltres vam canviar. Ens quedava el Renaixement i l'edat mitjana i vam pensar que de l'edat mitjana coneixíem més dades i teníem més coneixements, per tant això ens va donar més confiança i vam decidir triar l'època de l'edat mitjana. Després vam iniciar la documentació i gràcies a ella vam triar els 3 esdeveniments que nosaltres hem treballat: el feudalisme, la pesta negra i la caiguda de Constantinoble. Una vegada elegits els fets, vam haver de seleccionar la informació i elaborar-la. Us deixo amb el vídeo de com fer la TimeRain i com funciona. Anem a veure com funciona la TimeRain. Posarem com a exemple la nostra TimeRain i per això anem a veure on hem cercat nosaltres la informació per a crear-la. Així tenim la bibliografia. Vam dividir l'edat mitjana en alta edat mitjana i baixa edat mitjana, així teniu els enllaços. I dins de l'edat mitjana vam seleccionar aquests 3 esdeveniments: feudalisme, pesta negra i caiguda de Constantinoble. Com podeu veure, qualsevol enllaç funciona. Val? I conté prou informació. Bé, passem ja a veure com funciona la TimeRain. Nosaltres hem posat d'idioma l'anglès perquè en espanyol ens donava problemes a l'hora de desar els canvis. No ens deixava, per tant, tampoc ens deixava accedir al nostre compte, ni editar-lo, ni carregar, ni només veure-lo. Per tant, vam haver de canviar l'idioma. Com podeu veure, així tenim diverses TimeRains i podem accedir a qualsevol d'elles fent clic. Anem a veure la nostra. Si no tingueu compte o fora la primera vegada que entreu així, hauríeu d'emplenar aquestes dades si volguereu crear una línia temporal, però nosaltres, com tenim compte, doncs accedim a ell. Bé, el mateix vos dic. Nosaltres tenim així el compte de la TimeRain de l'edat mitjana, però si volguem crear una nova timeline, doncs simplement fent clic ens apareixerien aquests ítems. En primer lloc, informació general, el nom de la timeline, triar una categoria de les moltes que hi ha i una breu descripció.
En segon lloc, els ítems, que els tenim ací dalt, els ítems dins de l'etapa, dins de l'edat mitjana, en este cas. Així escriuríem el nom, els anys, el zoom i com afegir una imatge. Com podeu veure, així s'ha creat tenim un xicotet banc d'imatges que nosaltres mateixos hem creat. Per pujar fotos, upload one file, seleccionaríem una imatge del nostre ordinador i una vegada carregada ahí, punxaríem en upload i passaria a formar d'aquest banc i ja la podríem emprar a l'hora d'editar el text o qualsevol cosa, o per a emprar l'imatge de l'etapa. Així baix escriuríem la informació, l'editaríem, podem posar, afegir imatges del nostre ordinador, d'internet, en fi, ens dona molt lloc, recursos de YouTube, en fi, és prou complet. I per eliminar els ítems, en cas d'error o que canviem d'opinió sobre la seva importància, doncs podem punxar així, en els contenidors. Respecte a períodes només tenim un, que és l'edat mitjana. Seria el mateix emplenar les dades, així escriure el text de la informació i poquet més. I així en l'últim punt, doncs una imatge de la timeline i si permetim que amics col·laboren, enviar-los la nostra timeline, etc. Res més, fins ací la mostra de com funciona. Ara vos passe amb la conclusió. Com a conclusió de la timeline, hem de dir que vam tindre problemes amb el servidor perquè no ens deixava accedir en cap idioma que no fora l'anglès. Un altre inconvenient, va ser que en el meu cas, per exemple, encara no tenia instal·lat el buscador del Google Chrome i amb Firefox tampoc em deixava treballar amb aquest servei i se'm penjava la web i tenia problemes a l'hora de guardar. I com a aspectes positius hem de dir que és un recurs molt atractiu per als xiquets, que sintetitza molt bé l'informació de manera molt visual i pensem també que es podria aplicar a l'assignatura d'història o, per exemple, a la de català com a llengua vehicular dels coneixements que s'exposen ahí. Bé, com en altres pràctiques, allò més difícil que ens ha semblat ha sigut l'adaptació del material, perquè no estem acostumats a fer-ho i perquè, bé, sobretot a la part de la caiguda de Constantinoble ens va donar molt que fer, perquè Héctor va veure que no era adequada i vam haver de reestructurar-la de dalt a baix. Per la resta, la dinàmica del grup molt bona, aportant idees i pensaments. També pensem que els 3 fets històrics que van triar eren els més principals i pensem que el nostre esforç ha sigut gran en aquesta pràctica. Bé, fins ací la conclusió de la timeline. Ens vegem en següents pràctiques.